Doncs donem inici a la sessió extraordinària del dia 5 de juliol en el següent ordre del dia. El primer punt és la lectura i aprovació de dos actes que són de la sessió constitutiva de la corporació i després de la del borrador de l'acte de ple extraordinari de data de 28 de juny, que són de les taules electorals. Alguna consideració a les actes? Aprovem per unanimitat, moltes gràcies. El punt 2, dació de compte de la constitució de grups polítics municipals i dels seus integrants i portaveus. Així ens havíem constituït com a grup polític el grup socialista, perquè és l'únic grup que hi ha al ple, i s'han constituït com a grup socialista. En quant a la composició, són tots els regidors, estic jo, està José, està Benji, està Salva i està Leopoldo. En quant als portaveus, el primer portaveu seria jo i el suplent o l'adjunt seria Benji, seria el portaveu adjunt. Alguna consideració? Doncs aprovem per unanimitat. Moltes gràcies. 3. La fixació de la periodicitat de les sessions ordinàries del ple. En quant a aquest punt, ja que he dit que normalment si fixem el dimecres, que són els dies que jo tinc en el treball, diguem que lliure, per a que jo, en teoria, em posen tots els plens a aquests dies. Com de dies no hi ha problema en els regidors, si és dilluns, si és dimarts. Jo sí que preferís que siga dimecres per el tema de la faena, encara que si fos un altre dia podria canviar-me, però com s'ha de fixar un dia, posem el dimecres. Com en aquest cas Salva i Benji potser no tenen tant de problema, però sí Leo i José, que tenen que coincidir precisament a les 8:15, que és l'hora a la que fem els plens, perquè la senyora secretària de vesprada no atén els plens, amb el qual la secretària no pot fer el ple. Ha de ser de matí i l'únic moment que coincideixen tant Leo com José és això, el 8:24, per els horaris laborals. I assistem per a que intenten assistir els màxims consellers regidors possibles i que podem fer, cada un pugui comentar el que considere. Entonces, si vos pareix, seria fixar els dimecres a les 8:15, l'últim dimecres de cada mes, per fixar de cada trimestre, serien un cada 3 mesos, que són el mínim legal que ens obliga la llei, a un cada 3 mesos. En principi faríem un cada 3 mesos el dimecres, l'últim dimecres a les 8:15, i si n'hi hagueren extraordinaris, quan se celebra. Intentaríem sempre també el mateix, el dimecres a les 8:15. En desembre, com és festes, l'última setmana sí que el passaríem a la segona setmana, i si hi haguera alguna cosa perquè que hi haguera alguna festivitat o no se poguera o per raó d'interès, d'urgència, que hi haguera que treure alguna solució o alguna cosa, la passaríem també una setmana antes o una setmana després, que ahí també poso que l'alcaldia se reserva el dret de poder convocar una setmana antes o una setmana després d'eixe dimecres últim de mes, d'acord? Alguna cosa? Doncs aprovem per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 4, donar compte de la resolució de l'alcaldia sobre nomenaments de tinents d'alcalde. En quant a la primera tinència d'alcaldia, és José, nomenat a José. La segona tinència d'alcaldia recau en Benji, i simplement se notifica als interessats i se beneficia el vot i se dona compte en el pleno d'esta situació. Enhorabona tant a José com a Benji, que són els dos tinents d'alcalde, i nada, això, quan alguna volta l'alcalde no estiga o tinga algun problema, se delegarà en les tinències d'alcaldia. Com és donar compte, no hi ha votació, perquè és facultat de l'alcalde això.
donar compte de la resolució de l'alcaldia sobre delegacions a favor dels concejals. Bueno, així he intentat repartir, us explico un poquet les delegacions que hem repartit atenent a les vostres peticions i atenent al que jo considerava que era millor per a cadascú o el que destacava o el que creia que podia aportar més, atenent també un poquet a criteri de proporcionalitat, un poquet de que cadascú tinguera més o menys aquestes 3 regidories o regidories i atenent també cada un també la disponibilitat horària que té i els seus interessos i gustos. Entre José, per exemple, va ser que ell té les delegacions de festes, d'Hisenda, o sigui que serà el que tindreu que demanar els diners per a repartir en el pressupost. Promoció econòmica i comerç, són àrees molt importants, totes són importants, però aquesta potser és més central. Vendi correspon, com d'altra manera, benestar animal, benestar social, igualtat. Crec que les 3 àrees són calcades per a ella i crec que farà un treball fantàstic i ja està fent-lo i està treballant molt bé. En quant a Leo, li he donat piscina, la delegació de piscina, de medi ambient, parcs i jardins, en quant a parcs i jardins, i la recollida de residus. També unes àrees molt importants, jo crec que ho deixarà molt bé. I Salva té urbanisme, té obres públiques i aigua potable. Ahir, urbanisme i les obres públiques és també una regidoria molt important. I jo m'he reservat les demés àrees o competències que són la d'edificis públics, el personal, que normalment el porto jo, cultura i educació, en aquest cas, i joventut, esports, perquè jo crec que soc el que més puc aportar en aquest camp, sanitat, turisme i govern obert. I això són les delegacions. Se notifiquen als interessats i després s'inserten el BOC. Alguna cosa a consideració dir? Aprovem. El 6, creació i composició de la Comissió Especial de Comptes. Sabeu que és l'única comissió que per llei estem obligats a tindre, tots els equipaments tenen que tindre Comissió Especial de Comptes. Aleshores s'ha de constituir i havia de ser un mínim de 3. En principi, com siguem 5, sempre han estat tots els del ple. Considerava que, ja que estem tots, considerar que havien d'estar tots en la Comissió Especial de Comptes. Aleshores estem tots, està José, està Bendy, està Leo, Salva i estic jo. No mateix, remiteix l'acord i s'inserta en el BOC. En aquest cas, tampoc és votació, es dona compte? No, això sí que se crea, se constitueix i se define. Aleshores passem a votació. Aprovem? Molt bé, moltes gràcies. Sabeu que la Comissió Especial de Comptes se reuneix molt poques vegades a l'any, però s'ha de fer. En quant al punt 8, designació de representants de les entitats locals de població inferior a 1.000 habitants en els consells territorials de la propietat immobiliària es deixa damunt la taula perquè encara no s'ha constituït la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i proposa deixar-lo damunt la taula aquest assumpte perquè no tinguem encara clar a qui s'ha de proposar, a quina població s'ha de proposar per al Consell de Propietat Immobiliària. S'ha de votar deixar damunt la taula? Sí, se vota. Molt bé, moltes gràcies. En quant a la delegació de competències del ple en l'alcaldia, són les que veníem ja tenint en l'altra... ¿T'has votado a los representantes? Sí, m'havia votat el número 7, perdó.
Delegació de representants de l'Ajuntament de Vallès en òrgans col·legiats. Perdoneu, el punt 7 són els representants que nomenem en cada òrgan supramunicipal. En quant a la Mancomunitat de Municipis de la Costera de la Canal, està el titular Javi, suplent José, el Consorci de Bombers, titular Javi, suplent Leo, Consorci Plan Zonal de Residus, titular Javi, suplent Benji, Associació per al Massís del Carol, Serra Rosa i Figueres del Xúquer, titular Javi, suplent Salva, i Fons Valencià de la Solidaritat, titular Javi, suplent Leo. En este cas, normalment aquestes reunions són de vesprada, normalment jo tinc disponibilitat de vesprada per anar a aquestes reunions. Aleshores, en principi havia posat de titular i sempre hi ha un suplent diferent. Alguna cosa? Provem per una mica, moltes gràcies. I ara, el punt 8 ja l'havíem tratat, anem al punt 9, delegació de competències del pleno en l'alcaldia. Aquestes són les que vos comentava, que normalment són les mateixes que vam fer l'altre any. Si vulgueu passar a llegir-vos-les. L'alcaldia proposa al ple el següent. Vaig a llegir-ho en castellà, que està en castellà. El ejercicio de acciones judiciales y administrativas de la defensa de la corporación en materia de competencia plenaria. La aceptación de la cesión gratuita de terrenos o de derechos de aprovechamiento urbanístico, donaciones, herencias, regalos y todo tipo de bienes y derechos transmisibles, incluso las cesiones gratuitas que llevan condiciones o modalidades onerosas. La aceptación de bienes adjudicados al ayuntamiento en procedimientos judiciales o administrativos. La solicitud de subvención o de inclusión en planes o programas de inversión de otras administraciones públicas y su tramitación correspondiente a la aprobación de convenios de colaboración con otras administraciones públicas para la ejecución de obras o prestación de servicios públicos, la aceptación de cualquier tipo de ayuda o subvención concedida al ayuntamiento y la aprobación de los compromisos de aportación económica y demás requisitos usuales. También los acuerdos relativos a las contrataciones y concesiones de todas clases de su cuantía no sean competencia de la alcaldía y que se hayan previstas en los presupuestos. Incluirán entre otros la resolución sobre la aprobación de proyectos de obras y más actos de preparación del contrato, aprobación del expediente de contratación, del gasto y de los pliegos de cláusulas administrativas particulares y de prescripciones técnicas, adjudicación, certificación, recepción, modificación del contrato y demás trámites. Las atribuciones delegadas se ejercerán por la alcaldía en los términos y dentro de los límites de esta delegación. El pleno, mediante acuerdo motivado, podrá revocar en cualquier momento cualquiera de las competencias y la alcaldía podrá, a su iniciativa, someter a la decisión del pleno a la acción de acuerdos concretos en las materias señaladas. De los actos adoptados en el ejercicio de la alcaldía se deberá dar cuenta expresa al pleno y dar publicidad al presente acuerdo mediante sección del voto. Esto es una cuestión del dia a dia. Sabeu que la tramitació de les obres comporta molts passos, moltíssims passos, que si no es feia d'aquesta manera s'hauria de convocar un ple i per eficàcia administrativa, per recursos de temps, materials de temps, se delega a l'alcaldia. Sobretot d'aquestes coses, el que més usualment s'utilitza és el tema de les subvencions